La Federació d'Empresaris del Gran Penedès ha obert una oficina per assessorar a totes aquelles empreses que vulguin fer la transició energètica. L'alça del preu de l'electricitat o del combustible són elements de pes per poder reduir les despeses, però hi ha també moltes empreses que han pres consciència mediambiental. L'assessorament per fer aquest pas de transició energètica el fan tècnics de l'organització empresarial CECOT. Els projectes que es puguin concretar s'executaran a través d'alguna de les empreses especialitzades en la instal·lació de plaques solars que hi ha al territori. Bona tarda. De seguida veurem exemples aquí a la comarca de com es fa aquest pas, aquesta transició energètica. És avui el tema de portada, però com sempre repassem altres titulars. Sant Pere de Ribes ha passat per ple el cartipàs municipal i les retribucions que rebran els membres de govern. L'alcaldessa tindrà dedicació exclusiva. 7 regidors més estaran amb un 75% de dedicació i 3 regidors més tindran dedicació del 60%. El cartipàs ha generat crítiques per part d'alguns dels grups de l'oposició. Es queixen del cost que suposa per les arques municipals aquest organigrama amb més regidories. L'Estaquirot ha rebut la Creu de Sant Jordi per part de la Generalitat, un reconeixement a les seves 5 dècades de trajectòria. El grup de teatre vilanoví, tot un referent en el món de les arts escèniques, pels seus espectacles de titelles, han posat el punt final a la seva trajectòria fa només unes setmanes amb una gira de comiat. De la Fe i les Flores Azules, amb el seu inconfusible hip-hop, i el músic i compositor Pau Ballbé són els caps de cartell del Sons Solers, que torna aquest divendres a Sant Pere de Ribes. El festival torna a comptar amb dos escenaris enguany, per on hi passaran també altres grups com De Souza, Maria Lluïsa o Cris Bru. Serà ja la 8a edició d'aquest Slow Festival, que vetlla per la qualitat i la proximitat. I en esports, aquest matí, la Federació Catalana de Futbol ha donat a conèixer la composició dels grups de Primera Catalana. Vilanova i Sitges estaran al grup 3, amb Atlètic Vilafranca i els equips de la demarcació de Tarragona. Cada cop hi ha més empreses, com dèiem, que fan el pas cap a la transició energètica. L'alça del preu de l'electricitat, també del combustible, són elements de pes per poder reduir les despeses. Però hi ha moltes empreses també que han pres consciència per reduir la petjada de carboni. En aquest context, la Federació Empresarial del Gran Penedès ha obert una oficina per assessorar a totes aquelles empreses que vulguin fer el pas cap a aquesta transició energètica. Redman és una empresa de serveis TIC que va néixer a Vilanova i la Geltrú l'any 1998. Realitza projectes de sistemes, solucions de servidors, desenvolupament de webs i serveis de telecomunicacions i dona feina a uns 30 treballadors. La seva seu de Vilanova, en té una altra, a Madrid, ha quedat petita i abans que acabi aquest any té la intenció de traslladar els seus serveis en aquesta nau de 900 metres quadrats del polígon Santa Magdalena. El projecte de reforma de les noves instal·lacions ha inclòs la col·locació de plaques solars al terrat de la nau, una infraestructura que, quan estigui en funcionament, generarà 20 kW amb els quals l'empresa, en determinats moments, pot arribar a ser autosuficient al 100%. Nosaltres aquí tindrem racks de comunicacions i servidors que estan tot el dia treballant, però el cap de setmana, per exemple, que solo està consumint el rack de comunicacions, pues serà zero. I depèn de la gent que n'hi hagi, pues, i en funció de l'època de l'any, si l'aire condicionat, l'acondicionament tira més o menys, pues tindràs, ja et diguen, ens moverem entre el 50 i el 100%. Al marge de l'estalvi econòmic, empreses com Redman fan aquesta transició energètica amb la consciència de reduir la petjada de carboni. La companyia té la ISO 9000 de qualitat i té la ISO 14000 de medi ambient, i calculem la huella de carboni ja fa temps. Hem fet també canvis en els vehicles d'empresa, que són vehicles que són híbrids, que a nivell local, si se carreguen cada dia, no has de posar benzina mai.
Ara la Federació d'Empresaris del Gran Penedès i la patronal SECOT han obert una oficina per assessorar les empreses que vulguin fer aquesta transició energètica. El que passa que no sempre és fàcil, perquè hi ha moltes traves administratives, costa moltes vegades, i aquí la importància de tenir un grup d'assessors que t'ajudin, no? Hi ha la voluntat, detectem com a FEC en molts casos, però moltes vegades això no acaba de tirar endavant per lo dificultós que és i sobretot també per després les dificultats administratives que es troben les empreses. Per això és important disposar d'un bon assessorament que t'ajudi a tirar endavant aquests projectes. L'assessorament el faran tècnics de SECOT, però els projectes que es puguin concretar s'executaran a través d'alguna de les empreses especialitzades en la instal·lació de plaques solars que hi ha al territori. És la instal·lació de plaques solars de Claramunt Food Service de Vilanova i la Geltrú, de 100 quilowatts, la més gran que han fet des de la comercialitzadora d'electricitat Protenergia. L'empresa va néixer fa 8 anys a Vilanova i, a banda de comercialitzadora elèctrica, també són instal·ladors i aviat també seran generadors d'energia verda, el que suposarà, un cop superats els tràmits administratius, completar tot un cicle. Aquesta generació és que nosaltres produirem energia amb fonts renovables i que via la comercialitzadora nosaltres la podrem vendre amb els nostres clients directament. La nostra competència és aquesta, són Endeses, Iberdroles, Naturgy, doncs aquí a Vilanova doncs també. No? Doncs nosaltres volem, som petitons, som un granet de sorra, no?, dins d'aquestes macroempreses, però al final el que nosaltres volem és, doncs, ja et dic, subsistir directament i mantenir-nos nosaltres amb les nostres pròpies forces, no?, i energia produïda per nosaltres. El 85% dels seus clients són petites i mitjanes empreses del territori i la resta clients domèstics. Fa 5 anys, des de Protenergia, van veure en l'autoconsum una línia de negoci que any rere any es va duplicant, en part també gràcies al canvi normatiu que afavoreix l'autoconsum. Ens hem especialitzat en un autoconsum de qualitat, amb un producte i amb unes garanties per part de fabricant, i bueno, fins ara doncs, això ens ha anat augmentant aquesta línia de negoci. Degut a l'increment que hi ha hagut en les tarifes d'energia, una empresa al final, la gran majoria treballen en hora solar, no? És a dir, al final si ells es generen aquesta energia, els és molt més rentable que no pas el cost que està actualment aquesta tarifa energètica. Llavors l'amortització s'ha escurçat molt en el temps. Estem amb amortitzacions d'entre 3 anys, 2, 3 anys. Des de Protenergia lamenten els tràmits administratius que encara són, asseguren, massa feixucs i demanen més suport de les administracions a l'hora d'afavorir aquesta transició energètica. El que nosaltres necessitem és facilitats en tramitacions, facilitats en llicències municipals, que cada ajuntament té el seu, però, per exemple, Sitges està en llum a l'hora de tramitar una instal·lació solar de Vilanova. Vilanova és superfarragós. O sigui, des d'una tramitació d'una ajuda de la bonificació de l'IBI a una tramitació final. Llavors, doncs, hi ha ajuntaments que són més propensos o que ajuden també empreses. Sitges, per exemple, doncs, bonifica l'IBI també a les empreses, aquí a Vilanova no. Aquí a Catalunya tenim un 1% de l'energia solar total de tota Espanya, a Catalunya. Llavors, alguna cosa passa amb l'administració que aquí no afavoreix tot això, no? Anem cap a Sant Pere de Ribes, que ja ha aprovat el cartipàs municipal pel nou mandat, un equip de 13 regidors del PSC, amb 7 tinences d'alcaldia, que manté algunes persones del govern anterior, però que també incorpora cares noves. Pel que fa a les competències, n'hi ha de noves, entre les que destaquen les àrees d'inclusió i vida independent, l'ampliació de les competències de medi ambient amb transformació ecològica o la inclusió d'indústria i innovació a la cartera de desenvolupament econòmic. El nou cartipàs municipal a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes s'organitza en 3 àmbits de treball, a més d'alcaldia. Un nou govern que contempla també noves competències en el que és un nou mandat liderat per Abigail Garrido i un executiu monocolor del PSC. El regidor Josep Barberà serà primer tinent d'alcaldia i s'ocuparà en aquest nou mandat de les carpetes de serveis socials, persones grans, seguretat, mobilitat i transport. Una regidora que també repeteix a govern és Anna Herrera, com a responsable de desenvolupament econòmic, habitatge, patrimoni i turisme. Uns àmbits en què recull també experiència de l'anterior etapa de govern.
Un altre integrant de l'anterior equip executiu, d'Abigail Garrido, és Antònia Pulido, que en 7a etapa com a regidora de Cultura de Ribes i de les Urbanitzacions, Participació, Civisme i Salut Comunitària. Un altre regidor amb trajectòria a l'Ajuntament ribetà és Fran Perona, que torna a assumir la màxima responsabilitat en matèria urbanística. I una altra cara coneguda, Paqui Carrasquilla, que es manté també al capdavant d'Educació, Ocupació i Benestar Animal. El regidor Adrià Solà, que ja va assumir competència de govern l'anterior mandat, entoma de nou les competències d'equipaments culturals i de transformació digital. Juan García és el nou regidor de Comerç Local, Mercats i Fires de Sant Pere de Ribes. Araceli Bau s'ocupa de Cultura de les Roquetes i també aspectes d'inclusió. Sandra Shimazu porta Cooperació, Diversitat i Igualtat. Josep Moya serà el responsable en matèria d'esports de Ribes i de les urbanitzacions, també de l'àrea de Medi Ambient. David Navarro és regidor d'Esports de les Roquetes i també de Promoció de l'Esport. La cartera de Joventut recau aquest mandat en mans d'Aixuària Còrdoba. Doncs Sant Pere de Ribes ha aprovat al ple el cartipàs municipal i les retribucions que rebran els membres de govern. L'alcaldessa tindrà dedicació exclusiva amb un salari brut anual del voltant de 50.700 euros anuals. 7 regidors més estaran a un 75% de dedicació, amb un salari anual brut al voltant dels 32.400 euros. I 3 regidors més tindran dedicació del 60% amb un salari anual de gairebé 26.000 euros. El cartipàs, però, ha generat crítiques per part dels grups de l'oposició. Es queixen de no haver tingut una convocatòria de portaveus on se'ls expliqués bé el cartipàs i les dedicacions i també com es reparteixen, però també per l'augment del cost que suposa per les arques municipals aquest nou organigrama, amb més regidories fins a 11 respecte a mandats anteriors. També des de Fem Poble i Construïm diuen no entendre per què es creen dues regidories de cultura per Ribes i les Roquetes i se'n crea també una de nova per equipaments culturals, el que consideren que no està justificat. Aquests tres grups de l'oposició han votat en contra. L'únic regidor de Vox, Francisco Javier Mira, s'ha abstingut. Des del govern ribetà s'afirma que el cartipàs en respon a les necessitats del municipi. Ens genera dubtes. Primer, pel cost econòmic que això significa per l'Ajuntament, i segon, perquè intuïm que el repartiment de dedicacions que es fa és en relació al resultat electoral i no en funció de les necessitats dels departaments de l'Ajuntament. Per aquest govern sembla que les regidories són cromos i al final l'important no és el projecte sinó tenir els regidors contents de cadascú amb la seva joguina. Per acabar hem de dir que el govern ni tan sols s'ha molestat en comunicar-nos quines regidories són les que tenen o no dedicació. Un exemple més de la manca de transparència en aquest cas que explicava al principi i que esperem que es pugui corregir el més aviat possible. Nosotros nos vamos a abstener porque creemos también que hay demasiadas regidorías. O sea, no es normal que se haga deportes para Ribes, deportes parroquera según pensamos nosotros. Creemos que se pueden quitar regidurías y por eso nos abstendremos. No veiem cap altre canvi substancial que justifiqui passar de 9 dedicacions de l'anterior mandat a 11 dedicacions. Tenen 13 regidors, dels quals 11 estan en dedicació, dels quals 7, a més, estan en una dedicació del 75% del temps, cosa que també ens genera molts dubtes, com dèiem, perquè no va acompanyat no només d'aquesta distribució, sinó d'un altre tema que ens sembla potser de més reflexió. És a dir, per què aquests 11 no poden estar al 100% del seu temps amb la mateixa dedicació econòmica? Al capdavall del camí, la fixació de la dedicació econòmica es decideix des del mateix consistori. Nosaltres creiem que aquesta és una organització que pot donar resposta als ciutadans i ciutadanes. I efectivament té un cost, clar que sí que té un cost. Efectivament, mai ens hem amagat de que té un cost, perquè tothom treballa i també té un salari. I tothom treballa, encara que sigui el 75%, i potser el veus al 120%, perquè està en els actes, en tot arreu on es necessita que hi hagi presència.
per la seva distingida trajectòria en el món del teatre de titelles. Es tracta d'una companyia que ha estat investigant constantment les tècniques titellaires en la seva vessant tant plàstica com expressiva. Tot això es tradueix en més de 10.000 actuacions i una quarantena de muntatges que van des dels espectacles de carrer i saltimbanquis, passant per el titella de guant, fins a consolidar-se amb els espectacles d'actors, titelles i objectes manipulats. Aquest és el valor de la trajectòria de l'Astaquirot Teatre que va fer que ahir al vespre Núria Benedicto, Olga Jiménez i Albert Albà de la companyia de teatre vilanovina l'Astaquirot recollissin la Creu de Sant Jordi amb què el govern català reconeix enguany 20 personalitats i 10 entitats. Una Creu de Sant Jordi que han rebut de mans del president de la Generalitat, Pere Aragonès, i de la consellera de Cultura, Natàlia Garriga, i que acredita la tasca de l'Astaquirot Teatre com a referent amb el seu ofici, vocació i compromís. El guardó distingeix la companyia per la seva innovadora trajectòria dins del món del teatre de titelles. L'atorgament d'aquesta màxima distinció a Catalunya arriba precisament l'any en què l'Astaquirot abaixarà el taló després de 50 anys de trajectòria als escenaris, amb la seva aposta tan particular d'espectacles familiars representants pels seus característics titelles. L'Astaquirot Teatre ha fet més de 10.000 actuacions i tot just aquest mes de juny s'ha acomiadat dels escenaris. La família generosament passa a dir el seu... Després de 40 anys, les Creus de Sant Jordi volen seguir distingint persones rellevants de tots els àmbits de la societat i de tots els territoris del nostre país. Aquesta transversalitat dels premis és el que destacava la companyia L'Astaquirot en aquesta jornada de lliurament de guardons, un reconeixement que no pot tancar de millor manera un recorregut vital i artístic com el seu. Això és el bonic d'aquest premi, que hi ha gent que aposta per tu i diuen, s'ho mereixen, i llavors la gent s'inscriu, i no sé com ho fa, i t'envien, i diuen, sí, nosaltres també hi apostem, i ens hem quedat de pastamoniatos. Jo penso que és un premi, m'agrada, perquè és un premi molt repartit, que hi ha una senyora que fa xarxes del Serrallo, un grup de titellaires com nosaltres, un casino de no sé on, i és bonic. És una mica, m'agrada això de la trajectòria d'aquests anys, i això ens ha agradat i estem molt contents, contentíssims. Centre Mèdic FEDEAR. Red Bar. Fisiolab. Total Esport. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Ja es coneixen els grups de Primera Catalana de Futbol per la propera temporada. Sabem ja com quedaran aquests equips, que es veuran les cares i trobarem Vilanova, Sitges i Vilafranca. Sí, sí, sí. L'Atlètic Vilafranca, que va aconseguir l'ascens junt amb la Unió Esportiva Sitges, doncs que estaran a Primera Catalana i acompanyaran un club de futbol Vilanova i faran que aquest grup tercer, on hi estava el Vilanova aquestes últimes temporades, sigui una mica més del territori. Un grup que, com és habitual, doncs podrà veure els equips de tota la demarcació tarragonina, que ja habitualment han estat en aquest grup tercer, que a vegades hi ha hagut equips de Lleida, però que habitualment ja van sent els tarragonins. Com deien, a més d'aquest Atlètic Vilafranca, l'Escó i el Catllà, que el Vilanova ja es va tenir l'any passat amb aquesta Primera Catalana, i han ascendit el Tortosa Ebre, el Canonja i el Morell. El Tortosa Ebre, que surt de la fusió del Tortosa i l'Escola Ebre. També Martorell, Prat i Sarrià, que ja els coneixíem, i després, com dèiem, Gornal, el Parc, el Sant Ildefons, la Unió Esportiva Sitges, el Sant Feliuenc, o equips que venen d'aquesta segona catalana. Un grup de Primera Catalana que tindrà fins a 8 nouvinguts, recordem que el grup és de 16 i que començarà la temporada el 16-17 de setembre, amb els primers partits, amb la primera jornada del campionat de Lliga. Per tant, com dèiem, l'equip del Club de Futbol Vilanova i també aquesta Unió Esportiva Sitges, que aquesta temporada estrena categoria, estrena aquest ascens a Primera Catalana, doncs que ja saben els rivals que tindran de cara a la temporada vinent.
un club de futbol Vilanova, per cert, que aquest matí també ha anunciat el fitxatge de Mohamed Ndaye Meta, un porter molt jove de 20 anys que ve del Parellada i que ha de ser, doncs, el suplent d'Alberto Alfonso, que recordem va ser el porter titular la temporada passada i aquesta temporada, doncs, compartirà porteria amb Mohamed Ndaye Meta, porter senegalès, molt alt i que ve per posar les coses complicades a Alberto Alfonso. Tot això pel que fa al món del futbol, també al món del bàsquet, i és que òbviament s'ha acabat la temporada, ja els equips tenen ganes d'agafar vacances i poder descansar una mica després de tots aquests mesos de competició, però el bàsquet Sitges, que encara ha realitzat, doncs, una darrera jornada, de fet, primera jornada internacional de bàsquet femení que s'ha celebrat a Pinsbens, i el sènior femení del bàsquet Sitges, entrenat per aquest home, per en Nacho Vicente, doncs, que va enfrontar-se al BGA Sant Maur, un equip de la rodalia de París, i al final, doncs, aquest equip francès, que estava per aquí terres sitgetanes, per aquí la comarca, feia temps que s'havia planejat aquest compromís, però ho va voler vestir una mica de gala al bàsquet Sitges, i per això aquesta primera jornada de bàsquet internacional femení de Sitges. Un bàsquet Sitges que no va poder fer res davant de les parisenques, davant de les franceses. 40-74 van guanyar, en un partit on és cert que al principi va poder competir els Sitges, però al final, doncs, la qualitat de les franceses, doncs, van acabar decidint el partit amb aquest 40-74. Òbviament, un partit que es va notar la falta de ritme després de tants mesos ja o de tantes setmanes sense competir. Una jornada de bàsquet femení que es va arrodonir amb el compromís també del júnior femení del bàsquet Sitges, la Oca. 21-43 va perdre amb el Gelida, i també van jugar les veteranes, que també van perdre 35-42 amb el Montpedrós. Per tant, una primera jornada que, com diu Nacho Vicente, ara l'escoltarem, ha arribat, si es pot, per quedar-se. Ens van demanar, doncs, de fer un partit a la final de temporada, amistós contra nosaltres, que venien per aquí i estarien una setmaneta per aquí. I en principi, doncs, bueno, ens va semblar bé, i vam agafar com això, com una oportunitat, doncs, per fer una jornada de bàsquet femení i poder obrir també altres equips per fer una mica, doncs, doncs, això, que es vegi que el bàsquet femení aquí a Sitges està pujant, i hi ha equips de nivell, i bueno, una mica de reconeixement també a totes elles. El partit estava tancat des de fa temps, però aquesta mena de jornada de bàsquet femení fa un mes que l'hem tancat, i ara pensant, bueno, la idea és poder seguir fent-la, potser amb unes altres dates una miqueta millor, perquè ara sí que, bueno, la gent ha parat, hi ha gent fora, hi ha una miqueta més de... és més dificultós pels equips, doncs, poder trobar ara uns espais, però bueno, de cara a un futur ens pot donar... podem fer com una data ja assenyalada per fer-ho cada any. Aquest any la volem enfocar des del primer dia ja amb un alt nivell. O sigui, ja portem dues temporades com si haguéssim d'entrenament de la categoria, d'entrenament de ser sèniors, perquè és un equip molt jove, però ara ja toca ja competir, ja toca des del primer dia estar a tope, llavors volem exigir-los, doncs, que la pretemporada ja sigui com Déu mana. Ambiciós Nacho Vicente de cara a la temporada vinent per aquest bàsquet Sitges la Oca, que òbviament encara ha d'agafar vacances, però el tècnic ja pensa en la pretemporada també. Molt bé, acabem amb bàsquet. Abans, però, fem un ràpid repàs. No sé com està anant a Marc Soler, que està al Tour, avui etapa de muntanya. Sí, la primera etapa de muntanya l'estem seguint, i està a l'escapada del dia. Per tant, molts dels favorits han entrat en aquesta escapada, en aquesta etapa, primer tastet de Pirineus, i Marc Soler està entre els escapats. Per tant, veurem si té sort i per què no guanya la primera etapa. Molt bé, tindríem notícia de Soler al Tour, òbviament. Perfecte, i tant. I tant. Gràcies, demà ens ho expliques. I tant, vagi bé. I ara una proposta cultural per aquest divendres. Torna al Festival Sons Solers a Sant Pere de Ribes, amb De La Fe i les Flores Azules, i també amb Pau Bellver com a caps de cartell. I serà també, entre d'altres, Cris Bru, la guanyadora del concurs de música d'autor del monocicle, també del municipi. Continuen així l'aposta de col·laboració entre els dos festivals que ja va començar l'any passat. La gira per commemorar el 20è aniversari de la banda De La Fe i les Flores Azules passa per Sant Pere de Ribes als Sons Solers aquest divendres. Òscar, Danielo i Helena Miquel es van retrobar l'any passat, 7 anys després de la seva separació, i tornen a oferir-nos el seu particular hip-hop.
En Pau Ballbé, un referent del pop-rock català i que presentarà les cançons del seu últim àlbum, són els caps de cartell d'aquesta 8a edició del Son Solers. Pel festival també hi passaran la banda mallorquina de Zouza, la banda igualadina Maria Lluïsa, Cris Bru com a guanyadora del concurs de música d'autor Monocicle de Sant Pere de Ribes i Eli Kapowski, que tancarà el festival amb les seves sessions elèctriques. Apostem per grups de Catalunya o de les Balears, independentment de l'idioma en el que cantin, amb un predomini del pop-rock, però aquest any també hem volgut tenir unes notes diferents, sobretot amb De La Fe i Les Fulles Azules, que tenen unes bases de hip-hop molt interessants. Hem passat, després de la pandèmia, vam fer una edició més reduïda i aquest any tornem a màxims. Tornem amb dos escenaris, un és l'Amfiteatre Estrella d'Am i el segon escenari, que és un escenari que ens fa especial il·lusió, que és el que recuperem, són els Jardins Mònaco, amb un escenari petit, amb un espai ple de gespa, on la gent, sempre que ve al Son Solers, li encanta seure's a la gespa, estar amb la família, amb els amics. A banda dels dos escenaris, el Son Solers recupera l'oferta gastronòmica pròpia i tot plegat a la finca Massolers, amb el palauet renaixentista de finals del segle XIX i el seu entorn natural, que donen essència pròpia a aquest Slow Festival del Garraf. És una nit d'estiu màgica en un entorn impressionant, amb un aforament reduït de només 1.000 persones, que el que ens permet és que no hi hagin cues, no hi hagin actuacions solapades, tu puguis estar tranquil, vulguis menjar una oferta gastronòmica de qualitat, la trobis, puguis anar a un concert i veure'l a escassos metres de l'artista i fins i tot aquest mateix artista trobar-te'l al següent concert al teu costat, veient-ho assegut a la gespa i amb una proximitat que no és habitual en la majoria dels festivals. Les entrades estan a la venda a la pàgina web del Son Solers fins divendres a la tarda a un preu més econòmic de forma anticipada i en cas que no s'exhaureixin es podran comprar in situ. El Son Solers obre portes divendres a 8:15 del vespre. Doncs ja ho saben, proposta cultural musical per aquest divendres al Son Solers. Nosaltres tanquem edició, demà com sempre més aquí a Canal Blau Televisió, que acabin de passar un molt bon dia.